al Canal 50, el canal de televisió que homenatja les persones que un dia han de bufar mig centenar d'espelmes. Comencem! Avui parlarem d'una xica d'Alboraya, pertanyent a una família molt especial, Eva Giner Raig. Qui no coneix almenys al País Valencià el mític grup Carraixet? El grup es va formar fa més de 40 anys i ha recorregut el país de cap a cap. Des de Vinaròs a Oriola de Morella Guardamar. Des de Vinaròs a Oriola de Morella Guardamar. No sols portant la festa, sinó també col·laborant en la recuperació de la nostra llengua. Ja que tota la seva discografia és en valencià. La protagonista d'avui va començar a trepitjar els escenaris amb tan sols 7 anys. Un número 7 que la coincidència ha fet que la seva filla tinga els mateixos anys. Avui que casualment celebrem el 50 aniversari de la seva mare. Per aquesta raó, és ella, la filla, la que encetarà el programa. El canvi climàtic representa un greu problema per a la humanitat. Perdoneu, això no era. Endavant, vídeo. Mami, avui és un dia especial per a tu. La família, les amigues i els amics et fan costat en una festa per a celebrar el teu 50 aniversari. En una ocasió especial com aquesta, jo sé que part dels teus records són per a l'avi, el teu pare. Però vull que tingues el seu record de manera alegre i que la seva imatge no et posi trista per a la resta del vídeo que t'hem preparat. Tot això ho escric i signe a Tavernes Blanques, el dia 18 de febrer del 2016. Eva! Eva va néixer a Alboraya un 18 de febrer. Era l'any 1966 i el seu naixement va ser un poc diferent. Però qui millor per explicar-nos-ho que la seva pròpia mare? Pues mira, quan és que va ser tot un xou, perquè resulta que la comadrona que venia a casa estava preparant tot, perquè entonces arriba la tinguérem allí en casa com a mare. I claro, pues mos dia que agarràrem una granera perquè anava per preparar-ho, va posar-li el gotero una granera. I el papà que estava allí veia que estava eixint i el papà no li feia cas, li feia no, és que va eixir. I no, que tenim que preparar una granera, per favor, una granera. I el papà estava al·lucinat en lo de la granera. El papà veia que el cabell que anava a eixir hasta de colp, que no li va fer cas a la comadrona i li vingué justet d'empomar-la. I és que aixina, però sense avisar a ningú. I és que quan el papà digué, i va ser, vamos, un xou parlar també per la comadrona, que se queda a la granera esperant. I és que era per més tranquil·litat. Així era així ella també, Al mateix carreró que dona la plaça d'Alboraya, on Eva va néixer, i on fins als 10 anys va jugar, va riure, va plorar els primers bacs. En aquell mateix lloc ens espera el nostre corresponsal, Adam Passavant. Divendres 18 de febrer de 1966, així darrere, està la casa on Eva va néixer. Ens traslladem aquell any per imaginar-ho millor. La plaça no tenia font. Aquell refrany que diu el que no plora, no mama, Carraixet el va transformar en el que no canta, no mama. Són els 4 sons germanets, fill d'un home que és fuster, que és el qui els ha ensenyat a cantar i a parlar el valencià. Pues ara anem a cantar una cançó que és com un cuento, és d'Alboraya, que no n'hi ha fam, que la llevaren perquè no caia olla. I ara la dediquem
para ver si el alcalde se fa ánimo. La plaça ha canviat un poquet. Però no és difícil imaginar-se els 4 germans jugant. Vanessa estarà encara per vindre. Estem imaginant el que feien les nostres mares ara fa 50 anys. Jo faig de Mari, la major, i estic donant instruccions. I ai de qui no les seguisca. Jo faig de Lleonard, més conegut per Nanin o el nene. Encara que jugar amb elles, tinc ganes de tornar a casa per a jugar en els meus soldadets. Jo sóc Eva, la dels 50, i estic així amagant-me un grapat d'olives per a fer-li la punyeta a Mari. No les pot ni veure. Jo faig de Miri, i en esta època tenia 5 anys. I ja estic pensant en el meu príncep que coblau. Ai. Quan tenia 10 anys, la família es va traslladar a Tavernes Blanques, el poble de son pare. Eva Tortellini, on et trobes? Estem en Manises, cuna de la ceràmica del País Valencià. Quina relació hi ha entre Tavernes Blanques i Manises? Així dins està una de les primeres amigues de la meua mami. Seguiu-me. Això no és gos, és un xutxo normal. Jo conec a Eva des dels 12 anys i l'estime molt, i a tota la família també. Un beset per a tots. I Eva també. Continuem amb els nostres reporters i reporteres escampats pels pobles del voltant. A la porta del musical d'Alboraya tenim Joana Climàtica i a la platja de Canet es troba Adam Passavant. Comencem per Joana Climàtica. Amb qui estàs? En aquests moments em trobo davant del musical d'Alboraya. Gràcies a la Che, que Toni el seu és molt pesat. I ha aconseguit dur a Alboraya ni més ni menys que el president Obama. Escoltem-lo. Including sharing more information to show that we're all living up to our commitments. I've made it clear that the United States will continue to do our part as well. Our nuclear regulator will develop new guidelines to strengthen cybersecurity at our nuclear power plants, and we've pledged to pursue the production of a key medical isotope. President, què s'està fent al seu país contra el canvi climàtic? Espera! President, per favor! I ara connectem a Madame Passavant. Esta en el cello, no en una chica que toca el cello, sino una amiga y compañera de la banda de Eva. Hola Eva, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Sé que bé, així vosaltres en la mar m'has pillat avui. Estic molt contenta de que m'has donat l'oportunitat de felicitar-te en un dia tan bonico i important per tu. Espero que te ho estigues passant superbé. Jo el que vull que sàpies és que te portes sempre en el cor perquè te coneix des que eres xicoteta. Tinguérem una època quan se n'anàreu a tavernes que estigueren sense vores, però després tornareu a la banda i tornarem a vores. I des del primer moment vàrem fer una pinya amb Miri, Vanessa, que encara era xicoteta, i tu. S'ho vàrem passar molt bé quan als anys ens començarem a eixir després dels ensaios de festa i tinguérem ahir uns anys superbons. Havem estat una època un poc llarga sense vores que espere que això servisca per retomar
la nostra amistat, que crec que val la pena seguir conservant-la. És tant el que sempre m'ha agradat com eres, que a la meva filla li he ficat Eva. Eva perquè volia que fora guapa, dolça i forta com tu. Que tard! Bueno, Eva, i ara te dixe que me'n tinc que anar a Mallorca. Bueno, es beben el cumple. Mare, si fos mariner, mariner de bona traça, me n'aniria mar endins, tot sol amb la meua barca. El vent fora un tridegó, la vela coloma blanca. Mamà, ja s'ha plegat? Però estàs bé? No t'ha mossegat ningú peix ni res? Vale, pues si te pasa algo, crídanos, te pasa Eva. Adeu. Mami, ¿qué? ¿Estás de festa, pillina? Hay contada tú la festa. Bueno, recuerda que si bebes... Me n'aniria mar endins, tot sol amb la meua barca. Us faria veu al port, m'enduria el got. Hola Eva, decirte nada, que te quiero mucho y muchas felicidades. El único que te quiero aquí soy yo. La llum respira. I parlant de la banda d'Alboraya, connectem amb Eva Tortellini, que ha vingut en patineta tota pastilla des de Manises a Alboraya per arribar a un passacarrer. Ací darrere tinc la banda d'Alboraya, amb un missatge d'un dels músics. Eva, vaig a de les 50 anys, moltes felicitats. Me'n recordo un any que te vas donar classes de percussió, que això no queda en res, però bé, s'han tornat a trobar en el grup Carreixet, cosa de la que me sent molt orgullós. Lo pitjor que has fet és juntar-te en un follonero, no en un follero, en un follonero. Vaig a aprendre què t'has buscat. Ho sé molt, però t'acompanya el sentiment. En tindre germanes d'edat similar, amb qui també compartien hores en el grup, tot ho feien juntes. Anar de festa, estudiar, Pasqua, vacances... Vaja, que segur que hagueren estat juntetes si els haguera pillat un bombardeig. Eva, moltes felicitats. Ja saps que darrere de tu enseguida vas jo. Un besit. Jo també te desitjo un feliç aniversari, Eva, 50 aniversari. I moltes felicitats. Un besito. Ai, me vaig a tomar un poquet, un segon. Ai, oi, que cansat estic. Això de la guerra és molt dur. Ai, sí. Me cago en la mare. Hòstia, això què és? Ostres, que mal! El cul! El braç. Ai, estic endolorida. Ai, pobret, anem a contar-ho. Resulta que nosaltres ja estàvem casades, en xiquets, xiquetes, molt bé tot, però Eva estava encara fadrina, no tenia nòvio, no és que no tenia, és que no trobava, eren tot, el que trobava eren granotes, molts sapos. Aleshores se me va ocórrer, pam, idea, ja està, li vaig a buscar un nòvio ben templat, ben estupendo. Així és que vaig animar-me i vas penjar una superfoto divina de la muerte, guapíssima, en el seu saxo ahí. I clar, jo li feia els càstings als nòvios, cridaven, jo quedava en ells en un bar, claro, venien, buscaven i ven que no era ella, era jo. Tu? No, perdona, és la meva germana, però primer me tens que agradar a mi, o si no, no te la presente. Així és que vas conèixer a xics molt bé, molt guapos, molt estupendos, es presentia Eva, però Eva, res de res. Res de res. Resulta que se queda en el mes, ara que no me sent ningú. Pedorro. Tants que n'hi havia, perquè n'hi havia, mira que n'hi havia xics templats. Sí, és que jo li vas buscar, claro. A més en possibilitats, perquè venien i tenien un bon treball, un bon sou, però no li feien. Quan ve a la família al dinar és que ningú el suporta. Ningú. Tenim que per ella aguantar, i això no pot ser. No.
No jo traga què faig? ningú. Aguantar-se per el matí Què fa? i en el mòbil també ho té, el cara al sol. És Que increïble. horror. Bueno, anem a felicitar la pobreta. Bueno, sí, la felicitem perquè Pobreta. Bueno, no té remei ja, ja espera, no. li diguem que entre nosaltres, pues això, quan se mor algú, com se diu? Sí, no, que li acompanyem el D'acord, sentiment. sí, li Ja està, mira. acompanyem el sentiment. Però bueno, de totes formes, felicitats a tu per els 50 anys, Eva, però... És el que n'hi ha. És el que n'hi ha. Ja no tens una altra cosa millor. Ai, bé, va, així estem celebrant el teu 50 aniversari. Hola, Eva. Eva no, Vanessa. Bé, estem així, tots els amics, la família, tot el món celebrant que vas a fer, que has fet 50 anys. Vaja tela, mig segle. Bé, Eva, per si no ho sabeu els presents, és la tercera... Hola, Eva. Eva no, Vanessa. Bé, com heu vist, jo sóc el gene repetit, és el que sempre m'ha dit la meva germana Eva, que és la tercera. És algo que no ho podem evitar. Vaig caminar per el carrer i sempre hi ha algú que em saluda pensant-se que jo sóc Eva. Eva, de totes les germanes, és la que més estudiosa de totes. És la que realment ha sigut una pollona, però... Hola, Eva. Eva no, soc Vanessa. Bueno, el tema és que quan estudiàvem BUP en l'IVAT, perquè anàvem les 4 juntes a l'institut, perquè era un institut a distància, i jo vaig entrar més tard, però ahí estàvem totes, anàvem en el cotxe, i recorde que quan arribava l'època d'exàmens, estudiàvem totes en el menjador de casa, totes allí, no? I a Miri i a mi se cansaven moltíssim i de repente se mos alçava el llavi superior, que això volia dir que ja no podíem estudiar més, estàvem agobiades, i fèiem com una lluita de papers, i s'estiràvem, i les xulletes, bueno, fem de tot. I realment Eva estava apartada en un raconet, o sigui, anava a una altra part de la casa a estudiar, i ella R ha estudiat. D'ací 10 anys complisc 60 i tornem a fer-te un altre supervídeo, i que res, que t'estimen molt, que és la meva germana Eva, soc el teu gene repetit sempre. Hola, Eva. I això està del calvo, que no soc Eva, que soc Vanessa. I res, i moltíssimes felicitats i un beset molt gran. Tu vas a dir alguna cosa? Hola, Eva. I ara anem a publicitat i tornem en uns instants. No canvieu de canal, M'agradaria tenir un elefant. Però on el fique? La solució és transformir un sol. Transformes una mosca en un elefant, un cigró en un meló i moltes aplicacions més. Transformint un apretonet i llestos. Eva, moltes felicitats per el teu 50 aniversari. Vaig a contar-te una anècdota, la d'avui no, te conto una altra, que igual no te recordes, que la primera vegada que anarem al circuit de Xest i farem de comissaris de pista, estàvem ahí, mos digueren que si caia alguna moto, que agarrarem la sepiolita i sense xafar massa la puzolana la tirarem si havia caigut alguna moto, i mos quedarem en una cara de... Bueno, va estar molt graciós. Res, nada, per molts anys, que complissis molts anys. Per a finalitzar, no saps el fred que fa avui, el fred que estem passant per gravar la teva felicitació. Moltes felicitats, Eva. Vivo en la carretera, dentro de un autobús. Vivo en la carretera, aparcado en un blues. A més de cantar, estudiar, fer teatre, cinema, Eva encara va tindre temps de fer un poquet la gamberra.
Bueno, Eva, pues res, així estem, celebrant el teu 50 aniversari, i ara que pensant en coses, pues me'n recorde de l'any que anàrem a la Tomatina, te'n recordes? Se ho passàvem molt bé, se ho passàvem genial. Res, pues quina millor forma de despedir-me que triant una tomata. Em comuniquen que tenim una connexió via satèl·lit. Endavant! Acá un Guimba, Llambara Llambussi. Volem desitjar-li a la Eva, des de la Florida, en Estats Units, un bon natalici en el 50 aniversari de naixement. Des d'ací, des de les Estats Units, en la Florida, l'ambaixadora de l'ambaixada de Mauella i l'ambaixador de Taulaella, així estem, desitjar-vos un bon natalici per la Eva i per tots vosaltres, us desitgem el millor, que passes el millor en la família, des de Estats Units, la Florida. Sí. Happy birthday! Happy birthday! Eva, pero no cumplas muchos más, que ya esto de los 50, ya tú sabes, la cosa no va tan bien. Ya no se cuenta. Acá un Guimba, Llambara Llambussi. Felicidades. Besos. Ongawa! I va vindre el moment de l'amor. I quants amors i desamors que varen ocupar l'espai del seu cor durant un temps, fins que el destí va posar-li en el camí la persona escaient. I tot va començar lluny d'ací. Hola, Eva. En el teu 50 aniversari només puc recordar-me dels bons moments que hem compartit juntes, i en especial del viatge que varen fer juntes a Prades i que va ser tan fantàstic, i que per a tu va ser tan important, perquè va ser on Toni te va tirar el ullet. Només volia desitjar-te que sigues molt feliç en la teua vida, que passis un dia d'aniversari inolvidable i enviar-te un bes molt fort de la meua part i de la d'Amadeo. Un bes, guapa. Com deia Gemma, així va començar tot. Era l'estiu del 2006. Jo havia anat allí a Prada, a la Universitat Catalana d'Estiu, amb una colla d'amigues i amics. Eva, per la seva banda, havia anat, però per feina. Mentre ella feia els cursos i els tallers de ceràmica, jo estava dormint perquè portava un ritme diferent. La veritat és que vam estar 3 o 4 dies i ja no ens van tornar a veure. Però se'm va quedar la mosca en l'orella. Mesos després, de forma fortuïta, quina paraula més monya, bé, de casualitat, vaig trobar en la web de l'Associació d'Actors i Actrius Valencians el seu e-mail. Che, per què no li escric? Vaig preguntar-me. I jo mateix em vaig respondre, que coste. Doncs sí, li escric. I així va començar tot. E-mails curtets al principi i romanços més tard. A poc, varen passar dels e-mails a trobar-nos en persona, així de sopar, al cinema, al teatre, a Mauella. Finalment, després d'un viatge que varen fer a Irunya, on no va passar res, pam! Un 20 de juliol, i ja estem en el 2007, va consumar-se la cosa. La riquesa és desentendre's del destí i triar qualsevol camí. Tots van a Roma, fer via sempre cap amunt, tot posant punt on m'hi va punt i coma un coma. Varen posar-se a viure junts pràcticament des del primer dia. A mi em feia l'efecte que la coneixia des de feia molt de temps. No, tant no. I uns mesos després, com si res, allà que teníem en marxa el fruit més meravellós. Ja teníem una família, i a més, valenciana. I l'europea? Aparta, inútil! Vam viure l'embaràs. Millor mireu-ho.
aquell 13 de novembre va ser molt especial. Yo soy tu padre. Què puc contar als que ja teniu fills? Alegria, emoció, son... Després vam decidir casar-nos. Així, el 6 de setembre del 2009, i envoltats de la gent estimada, vam escoltar allò de... Vos declare marit i muller. Per cert, en lloc de cotxe de cavalls, limusina, jo vaig elegir un mitjà de transport diferent, d'acord amb el meu caràcter. En la nostra secció Bústia 50, ara els oferim felicitacions que ens han anat arribant en les últimes hores. Moltes felicitats, moltes felicitats, et desitgem a Eva, moltes felicitats. Hòstia, Eva, tota la vida de cingara amb el nostre grup. I ara te'n vas al grup vicecatalanista de Carraixer? Torna, per favor, Eva, torna. Per molts anys, Eva! Uf, que pesat és ser reportera. A veure què toca avui. Uy, quin nom és raro. Em pilles anant per casa? Passa i espera. Ara veuràs. Conxita, que passes Eva un feliç aniversari, que 50 no són res, anem per més i tots ho veiem, així estarem per compartir-nos I per molts més. Hola Eva, moltes felicitats. Suposo que si veus el vídeo és perquè estareu en la festa i ho estareu disfrutant un muntó. No res, jo al final te felicito des de Montcà i no de Barcelona, però bé, moltes felicitats, passeu molt bé i besets i abraços forts. Joyeux anniversaire Eva! Felicitato e besets! Molti besets! Besets! Besets, besets, besets. Besets. Bon anniversaire, Eva. Felicitats, Eva. anys, per això no t'ha de preocupar, perquè sabem que la salut la tens al teu costat. Quan passes anys, nosaltres et felicitarem cantant. Que així tens, dones i homes que amb la cançó
així, anava pensant en els trens d'alta velocitat. Algú ha dit aniversari? Ara que heu tret el tema, m'han convidat a un. Ma tia Eva, una de les germanes de mon pare, complís anys. No m'ha dit quants. Només m'ha enviat un WhatsApp molt estrany. Quan vingues a la festa, toca el timbre amb el nas? Amb el nas. Per obrir la porta del pati, t'ajudes amb el cul? Amb el cul. Per al botó de l'ascensor, fer servir un colze. La porta de casa l'espentes suaument amb l'altre colze. Finalment, tanques la porta amb un peu. Fins i tot, el meu cosí més xicotet ha fet la pregunta més evident. Saber què? No pensaríeu vindre a l'aniversari de la meva mami a les mans buides? Com vos deia, parlem millor dels trens d'alta velocitat. Happy? Verde. Per molts anys. Ah, sí! Felicitats, tia! Felicitats, Eva, i que d'ací 50 anys que puga veure la mamà. Sí, molt bonic. Però els regals què? Com heu pogut comprovar, fer 50 anys no és tan greu, i menys si els portes amb alegria i envoltat de la gent que estimes, com és el cas d'Eva. Segur que no noteu cap canvi climàtic? Però anem a veure, Joana. Tu saps el que significa el canvi climàtic? Encendre l'aire condicionat? I estics de la dutxa? El títol d'una pel·lícula? I fins ací el programa d'avui. Moltes gràcies per acompanyar-nos en el canal climàtic. Dic 50, 50! Mami, Mimi, Eva, moltes felicitats. La nostra filla ha fet el principi i jo ara faré el final. Hi ha moltes maneres d'estimar, tantes com persones. La meua és molt senzilla, dir-te que t'estime i que espere fer-me vellet i menjacebes al teu costat. Quan ens varen conèixer, ara fa prova de 10 anys, vaig explicar-te que amb les coses que m'agradaven de tu es podia completar a poc els formatgets aquells que hi en el trivia, del joc del trivia, te'n recordes? Estos. Però em faltava un, que compliré 50 anys i que continuaré sent la mateixa xica que jo vaig conèixer. Però sobretot que estiguérem junts, criant i xerrabatxolet tan simpàtic que has parit i estimant-nos des del primer badall del matí fins a eixa cabotà en el sofà que precedeix una son plàcida i tranquil·la. Per molts anys, moltes felicitats i volia fer alguna cosa còmica al final, però al final m'he ficat seriós i... Ostres, això què és? Connectem amb Eva Tortellini, que ha vingut empatronat. Ai! En aquests moments em trobo davant del musical d'Alboraya. Divendres 18 de 18. La solució és... Ma tia Eva, la germana de mon pare, Bueno, d'això ja fa 50 anys ara, Però no se m'olvidarà. ¿Vas a decir algo? Hola, Eva. Besugo. Y ya no sé qué decir. Callao. 1, 2, 3. Això no és gos, això és un xutxo normal. Disfrutarem a montó, se mos amovia... Ai, no està... Vaya tela, vaya prenda que te has portat. La compañera es el tuyo. ¿Qué? 2 o 3 minutos. 2 o 3 minutos es una barbaridad, colega. Te di 2 o 3 segundos. 2 o 3 minutos.
En quan va mirar la càmera també queda bé. Sí. Hola, Eva. En el teu pes. Acá un guimba i en vara i en bussi. Besets. El único que se serio aquí soy yo. Per al botó de l'ascensor, fer servir un colze. Per al botó de l'ascensor fes servir un colze. Happy birthday. Màxim, i això per què? Ara tu. I això per què? No, que no ho diga. Com deia Gemma, Hòstia, Eva, tota la vida nosaltres. Torna, per favor, Eva, torna.